No vull pagar. Venim? Perquè no estic d'acord en que la resta de l'Estat no es pagui i a Catalunya tinguem un greuge comparatiu. Demanaria un favor. Digue'm. A mi particularment, sisplau, no ens firmem. Vale, vale. D'acord. Sí? D'acord. Perquè també això és un delicte. Vale. D'acord. Si no va en contra de la política, no hi ha cap problema. D'acord. Sí, tranquil que no sortiràs. Segon que pren dades. Ens demana que no el gravem i que agafa les dades, ens agafa el número de matrícula. Un Tiguan. Volkswagen Tiguan. Us esteu trobant molt o què? Sí, van creixendo això. Tot això van creixendo, doncs, o què? Van creixendo la cosa. Vale, ja està. Gràcies, company. Doncs, vale. Les mirades parlen. Total.